Cardedeu interposa una demanda judicial pels defectes estructurals del complex esportiu municipal. La demanda porta als jutjats els adjudicaris de la construcció i de la direcció de l'obra inaugurada l'octubre del 2005. Els motius són la responsabilitat contractual en l'arrendament d'obres i d'execució i per vicis estructurals tant en la piscina coberta com en les sales esportives annexes. La reclamació del consistori és de més de 900.000 euros. Aquest import és amb el qual s'ha quantificat la reparació dels desperfectes i els costos que tindrà suspendre parcialment les activitats. Poc després que l'Ajuntament recepcionés les obres el 2005, van començar a aparèixer defectes per elements inacabats i desperfectes en la posada en marxa de l'equipament esportiu. Això va provocar l'aparició d'humitats i especialment que el vas de la piscina anés perdent aigua. De fet, l'últim ple municipal ja va aprovar sol·licitar un crèdit extraordinari d'un milió d'euros per a inversions al centre esportiu municipal.